7 de 9, el Cerdanyola Futbol Club esgarrapa un punt al camp del Manlleu en una setmana duríssima on ha sumat 2 victòries i un empat. Partit igualat i sense masses oportunitats clares el que s'ha vist avui a Manlleu. El maig ha començat intens, en un primer minut de joc on cada equip ha avisat el contrari. Per part del Cerdanyola, Pito posava una centrada a l'àrea que ni Oriol ni Daisuke aconseguien definir. Pels locals, Manel Sala s'escapava i xutava creuant apurat al pal. Després d'aquesta arrencada, la primera part ha estat d'anades i vingudes. Al minut 6, Eric Blasco xutava des de fora de l'àrea, l'esveia la defensa, rebia de segones Oriol Molins, que no aconseguia disparar. 2 minuts després, el Manlleu gaudia del primer córner del partit que rebutjava Javi Sánchez. Al minut 10, una falta a camp propi, servida per Marimón, la rematava Manel Sala de cap directament a mans de Pociello. Instants després, Òscar Oroz se l'enduia per banda, la passava a Josu, que arribava amb Pito pel segon pal, però el lateral verd i blanc s'avançava enviant-la fora. El mateix Pito servia al 26 un córner del Cerdanyola, que Víctor Duran no aconseguia finalitzar. Héctor Blasco la rebia de segones i la cedia Daisuke, que disparava directament fora. Els locals s'anaven fent forts i començaven a tenir el domini del joc. Al minut 34, Penya pujava a la banda esquerra d'atac, rebutjava Turu i Kako la rebia per disparar directament fora fregant el travesser. 6 minuts després, el Manlleu forçava un córner que els locals aprofitaven per fer el primer gol del partit en un remat de cap de Marimón. Era l'1-0. Al minut 41, una jugada combinada de Javi, Eric i Oriol provocava una contra del Manlleu, on Manel Sala veia Pociello avançat i disparava des del mig camp intentant sorprendre. El porter verd i blanc reaccionava a temps i treia unes mans per enviar l'esfèrica a córner. Amb l'avantatge per la mínima al marcador pels locals, s'arribava al descans. A la represa, el Manlleu ha sortit a rematar el partit. Just iniciar han avisat en un dispar llunyà d'Òscar Oroz. Però justament quan els locals semblaven controlar el partit, ha arribat el gol de l'empat, en una de les poques aproximacions clares dels visitants. Era al minut 53 quan Pito combinava amb Molins, cedia a Javi Sánchez que rematava, refusava el porter Segovia i Daisuke, aprofitant el rebot, empatava el partit i feia pujar l'1-1. A partir del gol, el Cerdanyola ha aixecat el cap i ha anat guanyant intensitat. Al minut 59, Sergio Ginés, que substituïa Blasco a la mitja part, la cedia a Daisuke per a que disparés des de fora una esfèrica que marxava pel pal llarg. Al 62 era Valderas qui combinava amb Ginés, que pujava a la banda, s'escurava a línia de porteria i s'entrava a l'àrea petita, trobant el porter abans que un rematador. 5 minuts després la tornava a tenir el Manlleu en un córner que Arnal rematava i Pociello, atent, aturava. Al minut 73, Daisuke canviava el joc per Diego, que aconseguia marxar de dot i xutar creuat fregant el pal dret. Sis minuts després, jugada de Martí Soler, que finalitzava amb un xuc que atrapava Pociello en 2 temps. A 2 minuts pel final, el Cerdanyola Futbol Club ha tingut una gran oportunitat per trencar el marcador. Molins robava una esfèrica a mig camp, la donava a Diego, que no trobava el forat per rematar, i la cedia enrere cap a Ginés, que disparava massa alt. A partir del 90 i en els 4 minuts d'afegit, el Manlleu s'ha llançat a un atac i gol i Pociello ha hagut de treure les seves millors armes per evitar el segon. Primer, una rematada de Mike a passada de Josu que atrapava Pociello. Després, novament el porter verd i blanc salvava una jugada de perill del Manlleu. I finalment s'hi deixava el cap en una doble oportunitat de córner dels locals que no acabaven res. Final de partit i el Cerdanyola Futbol Club suma un punt més per seguir el camí de la permanència.